Estem a Font Can Rafel de Buja i vos vull ensenyar com se fan els tortells de Reis. El tortell és típic mallorquí d'aquí i el rosco pues, ve de fora. Jo procur sempre a dins la meva pastisseria conservar el mallorquí. Aquí tenim un bocinet de pasta, l'he tapat perquè l'aire no... Pues ara fugarem el tortell de guisos, de torró, de cabell d'àngel, de nata en xocolata, de mel·la, de avellana, de nata amb anous, de nata tota sola... Bueno, tenim uns 50 roscos diferents. Ara posat lo principal, que és un rei i una fava. El qui li toca el rei quan menja el rosco normalment no paga. I el qui li toca la fava, pues ha de pagar el pròxim any. Pues ara anem a fuar tortell, que això és el que el fa molt bo. I aquí ja tenim un dels roscos. Enguany ha estat molt fort, no sé el motiu, però enguany ha estat un dels Nadals més potent que han tingut. Així, el full és lo important, que estigui ben fuadet i que tinga bona matèria prima, és lo important. Pues aquí ja teniu el rosco ben arreglat. Si voleu, poden començar a posar la fruita confitada. Vos ne faig un, vos ho d'acord i veus com queda el resultat final. Pues ara pintam de vermell d'ou. És un procés d'un dia. Lo industrial està fet quasi tot en màquina, diguem, i el procés és molt més curt, ho acceleren el doble i els gustos de ser massa no són els mateixos que pugues trobar una pastisseria tradicional de sempre. Si no, no sobreviurien nosaltres, perquè les grans indústries no el menjarien. Després d'haver-hi posat la fruita confitada, hi posam sucre pelat i després hi posam mel·la fileteada. I aquí teniu el rosco acabat, a punt d'enfornar. Uns 25 minuts està cuit i després, si et llis, el pots rellenar de nata, de crema, de lo que vulguis. Ja tenim el rosco a punt. I ara hi posarem la targeteta i la corona muntada. Ja tenim un rosco de Reis, que és el tortell mallorquí.